El petit comerç intentarà doncs, que el client surti content. Si una cosa no li convenç, doncs, mira, que et trec això, que mira, prova't això. I hi ha un feeling diferent. Surts a passejar gent pel carrer. Tot això fa moure la petita tenda. Ja no tinc que anar expressament a Barcelona o això, doncs això vol dir que la ciutat ha millorat. Jo el defenc perquè jo hi compro molt a gust.